L'Associació Animalista Libera ha iniciat una nova estratègia per plantejar la reconversió del zoològic de Barcelona. Durant uns mesos es duran a terme unes entrevistes a la sortida del zoo adreçades bàsicament a la ciutadania barcelonina per a conèixer un seguit de qüestions, fent èmfasi en aspectes com l'educació, un dels principals eixos amb el que es justifica aquesta mena de centres d'explotació. Y entre ellas la que más nos estamos encontrando es la baja calidad educativa que tiene el zoo, que según ellos es uno de sus pilares principales. Pues nos damos cuenta que las personas rara vez recuerdan 10 especies que hayan visto dentro, incluso nos nombran especies que no están dentro e incluso incorrecciones en la forma de referirse a la especie. En aproximadament 4 mesos esperen tenir els resultats de l'enquesta que faran públics i continuar endavant fins a aconseguir la reconversió.